En l'Ajuntament de València i en concret en la Fundació Clima i Energia tenim dos grans equipaments dins d'esta fundació. Per una banda tenim l'oficina d'energia, que és aquest equipament on estem assessorant a la ciutadania per a descarbonitzar la ciutat, per a reduir les seues factures i per a implementar les energies renovables, i per altra banda tenim un gran equipament en l'Observatori del Canvi Climàtic, que és aquest centre de conscienciació ambiental dels efectes i les conseqüències del canvi climàtic. Este centre ja porta obert 10 anys, està consolidat i actualment passen per allí unes 10.000 persones a l'any. Principalment són escolars, xiquets i xiquetes, que venen dels centres de tota la comarca, de tota la província, per a, com ja dic, conèixer aquests efectes del canvi climàtic. Està molt ben valorat, de fet els usuaris qualifiquen aquest observatori en una nota de 9 sobre 10, i en aquestes circumstàncies, i tenint en compte també que durant aquests últims mesos i aquests últims anys hem tingut més demanda que oferta, és a dir, han hagut més gent interessada, més centres interessats des que hem pogut abarcar per qüestions d'espai i per qüestions de Covid, d'aforament, pues el que hem decidit, i perquè també hi ha molt bona sintonia amb la Diputació de València, és traure aquest equipament de la ciutat i que arribi als pobles, que arribi sobretot també a aquestes xicotetes poblacions de la resta de la província, i que els xiquets i les xiquetes coneguen, per una banda, què és el canvi climàtic, com o què provoca el canvi climàtic i quines solucions se poden aportar des del dia a dia, des de la quotidianitat i amb xicotets actes per a fer front als efectes del canvi climàtic i com portar a terme la transició energètica. Pues bé, avui hem vingut ací, a la Pobla de Vallbona, a presentar l'Observatori en Ruta. Com ha explicat el meu company Alejandro Ramon, pues aquesta és una iniciativa que duem conjuntament en l'Ajuntament de València per tal de poder traslladar als municipis, als centres escolars i també al personal adult allò que nosaltres considerem que és importantíssim. Avui és el Dia Mundial de l'Educació Ambiental, però nosaltres pensem que l'educació ambiental n'hi ha que ficar-la en pràctica cada dia. Per això, des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, insistim moltíssim en aquesta tasca, en educar a la ciutadania per tal d'adaptar-nos i mitigar el canvi climàtic. Però també no sols en l'educació infantil, que hem vist que mitjançant els jocs i també altres iniciatives, també la població adulta necessita saber com pot disminuir la seva factura de la llum, com pot disminuir el seu cost en el consum de l'aigua i també quines són aquelles actituds del seu dia a dia que poden col·laborar i que poden fer possible aquesta mitigació del canvi climàtic, com per exemple comprar productes de proximitat o per exemple canviar els seus hàbits de transport. Pensem que és importantíssim que des de les administracions públiques fiquem en marxa aquesta capacitat que podem tindre d'incidir en la societat mitjançant l'educació ambiental en el dia a dia.